donar a conèixer la gastronomia i els productes agrícoles del Parc Agrari del Baix Llobregat i els típics de la zona del Taica. Aquest és l'objectiu de la iniciativa anomenada La Ruta de la Tapa, que l'alcalde Carles Ruiz i el president del Gremi d'Hostaleria Domingo Morilla acaben de presentar. Es tracta d'una ruta que es realitzarà entre l'1 d'abril i el 15 de maig a 17 establiments agremiats de Viladecans. Consistirà en elaborar tapes amb productes de la zona per contribuir així a promocionar la cultura de la tapa a la nostra ciutat. Per tant, estem fent un treball integral de moltes coses que tenim a la ciutat. Tot això ho estem fent amb el que tenim a la ciutat, amb els comerços de Viladecans, amb els bars i restaurants de Viladecans, amb la horta i els pagesos de Viladecans. És a dir, Viladecans està orgullosa de ser com és, de tindre això, i el que volem és, primer, mostrar-lo a tota la gent de Viladecans, que ho conegui, que ho disfruti, que sigui un estímul per millorar i també, evidentment, que això serveixi per donar a conèixer Viladecans fora, en un sentit positiu. Aquest projecte té diferents objectius. Per un costat és donar a conèixer els establiments de la nostra ciutat, fomentar la creativitat a través de l'utilització de productes de proximitat, i jo crec que una de les coses poder més destacables d'aquests objectius seria la generació d'inèrcies, doncs, que d'alguna manera de cara al futur siguin a l'inici, doncs, de col·laboració de noves propostes. La nova ruta inclourà un concurs per trobar la millor tapa del municipi. Amb aquest plànol, els clients podran anar visitant i puntuant els diferents establiments que ofereixin tapes a Viladecans.